La UOC organitza anualment la Setmana pel Dret a l'Alimentació, que és una setmana de conscienciació sobre el dret alimentari, l'accés a l'alimentació i, sobretot, sobre la nostra cuina i la nostra gastronomia en general, també amb el producte. Ara és un moment on la cuina ha de fer un pas endavant, intentar ser més sostenible, cuidar el nostre entorn, més que res per les noves generacions, intentant treballar de tu a tu amb la gent, que ens diguin sempre la seva opinió, cuidant-los, intentant fer uns horaris més respectuosos amb la vida de cadascú. La restauració convencional té una dificultat immensa amb els horaris i la conciliació familiar i professional. I quan això ho eleves al món de les estrelles Michelin i de l'alta cuina, la dificultat en conciliar és absoluta, total.